Cada any, a finals d'octubre, la comunitat internacional celebra la Setmana Internacional de l'Accés Obert. Enguany, amb el lema «Qui posseeix el nostre coneixement?». Com moltes altres institucions acadèmiques i per 17è any consecutiu, la UPC també hi participa amb diferents activitats i iniciatives. La celebració de l'Open Access Week és una bona oportunitat per conversar amb en Rafael Vidal sobre la publicació científica de la UPC. Rafael Vidal, que és professor dels campus d'aquí de Castelldefels, del Baix Llobregat, i també de Vilanova i la Geltrú, i delegat del rector en Ciència Oberta i Ciència Ciutadana. Bon dia, Rafael. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Res, encantat. Molt bé. Comencem parlant una miqueta. Com creus que està actualment la publicació científica en accés obert a la UPC? La publicació en accés obert té una salut excel·lent i és gràcies a la feina continuada dels investigadors que generen aquest coneixement en forma de publicacions sovint i també, evidentment, dels bibliotecaris que els donen suport perquè aquest accés es converteixi en obert. No és una sensació que tinguem només internament, sinó que hi ha diversos reconeixements externs que fan que puguem afirmar que parlem d'una excel·lència, com per exemple el rànquing potser que és més de referència en el món de les institucions, de com està la seva salut en accés obert, que seria el de la Universitat de Leiden, o també el rànquing de repositoris, en què ocupem el segon lloc de l'estat espanyol i som la primera universitat i només estem darrere del CSIC. En definitiva, tenim unes infraestructures que ens permeten fer un accés obert, com és el repositori de UPC Commons. Tenim una cultura des del 2015 que ens imbueix ja a publicar en accés obert i això ha fet que els darrers canvis en els processos d'avaluació de la recerca ja ens hagin agafat preparats i amb aquesta cultura ja que l'estem practicant. I per altra banda, també és bo mirar una mica cap enrere per veure l'evolució de tot plegat i podem veure, agafant les dades de futur, que des que s'ha posat en marxa aquest mandat hem aconseguit a dia d'avui un percentatge de publicacions en accés obert del 80% i en alguns campus poden arribar pràcticament al 90% i si agafem tota la sèrie temporal, en canvi, només estaríem parlant d'una mica més del 40%. Per tant, hi ha hagut un canvi que és important i un canvi que està aquí per quedar-se i que ens hem de felicitar de la situació que tenim. Absolutament. I llavors, quines recomanacions donaries tu als joves investigadors de la UPC sobre on i com poden publicar també en accés obert? Bé, és conegut per tothom i suposo que també els joves investigadors aquesta informació els hi arriba, que tenim uns acords transformatius que ens permeten a dia d'avui publicar en obert. Són uns acords, però, que tenen un cost, que potser no assumeix ni l'investigador ni el seu grup, però que la universitat sí que està assumint. Per tant, aquesta opció està disponible. Podríem dir que han democratitzat l'accés a l'accés obert a les publicacions associades als acords transformatius, però també recomanaria i molt que consideressin l'opció de les revistes Diamant. Aquest tipus de publicació és oberta i és sostenible perquè no genera una despesa pel fet d'haver de publicar. I, per tant, amb la idea de tenir un sistema d'accés obert més sostenible, és una opció que creiem que és a potenciar. També, evidentment, pot ser que perquè manca de cultura o per manca de coneixement en els grups de recerca no es consideri aquesta opció i, per tant, recomano molt a aquests investigadors que estan començant i també al sènior que consultin els serveis de biblioteques perquè hi ha índexs que els poden ensenyar com funcionen per veure cercadors de revistes per matèries i veure una miqueta on podrien publicar amb aquesta modalitat i quin impacte tenen per també comparar de manera objectiva amb les potser revistes que estan utilitzant fins ara. I com creus que, respecte al futur, com pot avançar la UPC per consolidar la seva aposta cap a l'accés obert? Sí, és important plantejar-se que perquè tot això sigui possible, d'alguna manera, a més de generar aquesta cultura, que crec que és una cosa que la tenim molt imbuïda des del 2015, com deia abans, disposem de les infraestructures per fer possible aquesta publicació en accés obert. Evidentment, estic parlant del repositori UPC Commons, que té reconeixements, per exemple, d'un segell de qualitat molt recent de la FECIT, però també estic parlant dels sistemes d'informació que ens permeten entrar aquestes dades de recerca, que són el DRAC, i sobretot també de com les visualitzem cap a fora, que és futur. És a dir, l'accés obert té sentit perquè posem a l'abast el nostre talent, perquè el fem visible i perquè això passi, com sempre hem de generar aquest talent, però també hem de tenir aquestes infraestructures per poder-lo visibilitzar i que des de fora es pugui gaudir, disfrutar, conèixer com a mínim què és el que som capaços de fer.
Molt bé, doncs moltes gràcies, Rafael, per respondre a les nostres preguntes. Gràcies.